Un trullaire és aquella persona que es dedica a fer l'oli en un trull, altrament conegut com el màcera, tafona o simplement molí d'oli. El mot troba el seu origen en el llatí vulgar trocolo, variant de tòrcolo, provinent del verb torculare, esprémer. Coneguem en aquest reportatge una de les feines més antigues a casa nostra, i si diem antiga és perquè el procés d'elaboració de l'oli ha sofert canvis molt notables. Vegem ara algun dels elements relacionats amb la olicultura. Un mallal és un recipient destinat a mesurar l'oli. Aquest d'aquí és un rasclinet, un instrument emprat per recol·lectar les olives. I aquest últim és una pila d'oli, un receptacle usat per emmagatzemar l'oli, i aquest que es veu a la fotografia, per exemple, té una cabuda de 1.200 litres d'oli. Tot seguit anem fins a Espolla per conèixer en Narcís Geli, senyor a qui els meus avis sempre han comprat l'oli d'oliva. Jo em dic Narcís Geli Pagès, vaig néixer aquí en aquest poble tan petit, vaig néixer a la casa, a l'habitació, abans no anava a l'hospital, i vaig anar al col·legi fins a 14 anys, vaig fer els estudis elementals, però després el meu pare ja em va portar a treballar a la terra, a treballar a la vinya i l'olivera. Llavors he anat continuant amb els anys, va néixer el meu fill, també s'hi dedica, i la meva dona, que és de Calabucs. I mira, vàrem continuar fins ara, que tinc 79 anys, faré 80 anys el mes de gener, i encara estic en actiu. Pot ser que l'estat actiu em conserva encara una mica jove. Aquí és una vida molt sana, s'està molt bé, molt tranquil·la. No hi ha boires, aquí la tramuntana bufa, sí, bufa molt fort, però baixen tots els núvols i no hi ha contaminació de res. Aquí es és un terreny que hi ha poca terra. Hi ha molta penya i poca terra. Hi ha una mà o un pam de terra i el més és penya. El que passa que la penya és tan de pissarra que les arrels es fiquen a dintre i conserven la frescor. Llavors, què vàrem fer la gent? Per aguantar com en aquest terreny que és així pendent, vàrem haver de fer parets per aguantar la terra, la poca terra que hi havia. Aquesta paret, si no hi fos, això seria tan pendent fins aquí i l'aigua trencaria. Així, al fer la paret, l'aigua queda i la terra queden aquí estancada i ja no es mou. Això és el sistema de fer parets d'abans. Que ara això és patrimoni de la humanitat. La UNESCO va donar a fer 2 o 3 anys patrimoni de la humanitat. Abans les olives es feien caure amb una perxa. Normalment eren fetes de ballaner bord, que es trobava pel bosc. I llavors es picava, que era un pal, que es picava i caien a terra i es collien. Primer mans, s'ajonillat les dones, normalment feien les dones s'ajonillat a la terra i collien a mans. Un treball molt dur. I l'hivern, com que sempre a l'hivern això feia molta fred. Ara és diferent, tot ha canviat. Es fa amb un vibrador, també, posa un toldo, una xarxa, el vibrador es fa ballar i van caient. Cauen a la xarxa i es recullen. Jo tinc em diuen aplausos en castellà, que és 2 rampins així, que baten, com dues pintes, que baten, vas fent i van baixant. Això ha d'anar amb tractor, amb mangueres, amb aire. I així era el sistema de recollir. Però abans era les dones ajonellades amb una fred que pelava, havien de posar guants, però els dits havien d'estar lliures, i s'hi posaven unes ungles fetes de lates de sardina, que servia perquè no se li vistessin els dits ni les ungles. Normalment en tenien 2, una aquí i l'altra aquí. I les dones tenien pràctica i eren molt llestes per collir. Màxim que collia una dona eren 40 quilos un dia, màxim. L'any 1956 va venir el fred, una temperatura de 13 sota 0 el mes de febrer i va matar part de les oliveres. Aquestes oliveres van haver de ser empeltades. Això és un enquel de llei i d'aquí per baix és bord. D'aquí per baix no produeix i d'aquí per món sí. Va ser tallat i amb una pell de la bona es va col·locant aquí.
hi varen viure. Aquestes tenen 20 anys, perquè veieu que per fer una soca d'aquest tipus, d'aquesta dimensió, necessiten molts anys, o sigui, de 100 anys per fer aquesta soca. Això és la varietat Argodell. L'Argodell és més rodona l'oliva. I la Corbell, que hi ha un 10%, és més allargada. Amb la fulla es coneix, si és Corbell o Argodell. Aquesta és més verda, i llavors hi ha la Corbell, que és més pàl·lida de fulla, és més groguenca. Ara irem amb una, que és Corbell, perquè vegis la diferència. La Corbell, aquesta és Corbell i aquesta és Argodell. Això és una fulla de Corbell i això és la fulla d'Argodell. Hi ha una diferència de color, es coneix per això. I després per l'oliva, que és més ovalada, té més pinyol i menys llama. Aquesta té més llama. Això les pedres per fer la pasta de les nubes. Això rodava ràpid i sortia una pasta que quedava en premses. Llavors d'aquelles premses, apretaves en fred, sortia l'oli extra verge. Es havia de guardar un temps perquè es posés, perquè no era pas filtrat, l'oli es posa desfiltrat. Llavors, al cap d'un temps, ja servia dels clients. Això és antic. Això és des de l'any 1900.